del Comte, estem en el pàrquing d'Estivella i anem a pujar al Padró dels Quatre Vallers, una alçada de 2.387 metres, així que vinga va, comencem, que ens queda una estoneta. Més o menys del camí. La pujada ha sigut mortal. No per difícil, sinó per pendent. No puc ni respirar. És impressionant, però molt xulo. Estem al coll de la muntanya que puja fins al Padró dels Quatre Vallers. Això va superbé, tot genial, pista molt fàcil, és impressionant. Estem al Volturó, 2.342 metres d'alçada. Hem vingut del Padró de les Quatre Vallers, que és aquell d'allà, on hi és tanta gent ara mateix, que sembla una fira. Molt bé, vinga va, anem pel següent cim, aviam si trobem un altre. Això va molt bé, ja tenim el tercer cim. Aquest es diu la Llespeguera. Té una alçada de 2.331 metres. És impressionant, les vistes són supermaques. Avui el dia és magnífic. Té un sol espectacular, el cel està molt clar i superbé. Hem fet el Padró de les Quatre Vallers, el Volturó i ara aquest, la Llespeguera. Anem al següent! Ué! Ja estem en el nostre quart cim del dia. Aquest és el Tossa Pelada. És espectacular, les vistes des d'aquí es veu allà davant el Padró de les Quatre Vallers. Allà al fons veiem el Llespeguera. Espectacular. Apa, vinga, anem, aviam si trobem un altre cim o no, ja ho veurem, i a dinar, que hi ha gana, vinga. Ué, ja tenim el cinquè cim del dia. Aquest és el Tossa d'Estivella, té una alçada de 2.337 metres. Ha sigut molt xulo. Avui hem aconseguit 5 cims. Unes vistes impressionants, un dia molt maco i la veritat és que molt bé l'excursió d'avui. Apa, anem fins al cotxe que hem d'anar a dinar. Vinga, va!
impressionant. Ha sigut avui un dia espectacular. Hem fet 5 cims. A qual més maco? Impressionant. Ha sigut tot molt maco. Hem trigat 5 hores, el camí és genial, pot vindre nens, iaies, de tot. És impressionant. Hem vist ovelletes i, bueno, és una passada. La veritat és que ha molat molt. La baixada és molt fàcil, tret de 2 petits trossets, però perquè hi ha molta pedra, baixem per la tartera i, vulguis o no, això rellisca una miqueta. Però tot el més genial, ha estat espectacular. Bueno, per avui acabem, anem a dinar, que hi ha gana, i fins al proper cim! Bye, bye!